guardate sull'uscio. Alcalde y Corporación Municipal, veïnes y veïns, Junta de la Agrupación Musical Santa Magdalena, músics, molt bona tarda. Un any més, la Agrupación Musical Santa Magdalena té el goig de poder celebrar la festa de la seva patrona, Santa Cecília, i ho fa també com a cloenda d'un any intens de molt de treball. Els assajos per a tots els concerts i activitats en les que han participat en este 2023 li hem sumat l'organització de la 28a trobada comarcal de bandes de música del Baix Maestrat que va tindre lloc al municipi el passat mes de setembre i que amb molt d'esforç i col·laboració va resultar tot un èxit, pel qual avui també felicitem a totes les persones que ho van fer possible. Així doncs, avui es posa la cirereta a un any intens però certament bonic per a totes aquelles persones que estimem la música de banda. I per tant, Santa Cecília és sinònim de festa i de germanor, ja que en una jornada com esta, els nostres músics, a banda d'oferir-nos bona música, poden disfrutar d'un dia de complicitat tots junts. El concert de Santa Cecília és també molt especial per a les famílies dels músics que en un dia tan assenyalat com este entren a formar part de la nostra banda. Avui ha sigut el torn d'Irta Vives Ortiga, que s'incorpora com a clarinetista a l'agrupació musical i que estic segura ha viscut un moment molt emocionant quan la banda ha arribat a casa seva per tal de donar-li l'entrada que com a músic es mereix. Entrada que a continuació anem a oficialitzar, així que demanem la presència al centre de l'escenari tant d'Irta com del president de l'agrupació musical Vicent Pegueroles i el director Sergio Tortajada Gómez. Irta s'incorpora a la banda com a clarinet després d'uns anys d'aprenentatge a l'Escola de Música i d'una dilatada experiència en el món de la música, ja que ella també toca, com bé sabeu, la dolçaina. L'amor per la música, pel nostre poble i pel seu xicot ha fet que hagi decidit entrar a formar part d'aquesta gran família. Així que Irta, enhorabona de nou i felicitats. El director de l'agrupació musical li farà entrega d'un diploma en record d'aquest dia tan assenyalat per a ell. De la nostra banda que lluirà a la solapa de la seva estaqueta. D'algunes de les pel·lícules més conegudes de l'univers Disney, que certament no sé què és el que tenen, però agraden al públic de totes les generacions. Començarà l'agrupació musical aquest concert extraordinari amb Hèrcules. Hèrcules és una pel·lícula de 1997 produïda per Walt Disney. Conta la història d'Hèrcules, fill de Zeus. La pel·lícula va ser estrenada als cinemes el 27 de juny de l'any 1997. La banda sonora d'Hèrcules està escrita pel compositor Alan Menken i la versió que escoltarem a continuació està adaptada per a banda de música per John Moss.
La banda sonora va comptar amb 24 cançons, entre les quals està l'exitosa Go to the Distance, nominada al Globo d'Or i l'Òscar a la millor cançó original. Amb tots vostès, l'agrupació musical Santa Magdalena, dirigida per Sergio Tortajada Gómez. Thank you.
De Disney com a filler temàtic. Mulan és una pel·lícula d'animació produïda per Walt Disney llançada el 19 de juny de l'any 1998. Mulan és una dona jove que es fa passar per un soldat i s'allista en l'exèrcit imperial per poder defensar el seu poble i sobretot a la dinastia Wei perquè els uns intentaven envair la gran muralla xinesa. En la banda sonora de la pel·lícula, Jerry Goldsmith va ser l'encarregat de compondre 6 de les cançons, mentre que Matthew Wilder i David Sippel van compondre la música i la lletra d'altres 5. L'arranjament per a banda que escoltarem aquesta tarda és de Johnny Winson i està format per 4 temes. Ens brindaràs honor, homes d'acció, la meua xica és la raó i el tema principal, el meu reflex, que va fer molt famós Christina Aguilera. Thank you.
A 10 anys de la seva estrena en la pantalla gran, continua vigent, ja que posa en relleu temes com el poder de l'amor i la família, i continua inspirant a persones de totes les edats a mai donar-se per vençudes i abraçar els seus vertaders propòsits. La pel·lícula deu el seu enorme èxit en bona part al seu aspecte musical, ple de cançons que s'han convertit ja en història dels millors temes de Disney. La pel·lícula va resultar guanyadora de l'Òscar a la millor pel·lícula d'animació i també a millor cançó original per Let It Go, sí, aquesta cançó que tots hem cantat alguna vegada a viva veu. La banda sonora original compta amb 22 peces orquestrals compostes per Christopher Vick i amb 10 cançons amb música de Robert López i lletres de Kristen Anderson López, amb l'arranjament per a banda de Sam O'Loughlin. Així que amb tots vostès, l'agrupació musical Santa Magdalena, que de nou ens interpreta Rose. Thank you.
d'Urgell de Disney. La pel·lícula va estar nominada a millor llargmetratge animat i cançó en 2016. La història es desenvolupa fa dos mil·lennis en unes illes del sud del Pacífic. La protagonista és Bayana, una jove que desitja explorar el món navegant per l'oceà. Ella és l'única filla d'un important capità que pertany a una família amb diverses generacions de marins. Aquesta princesa Disney és una heroïna pròxima i carismàtica que fa que l'espectador s'impliqui en el seu viatge fins al final. Un altre dels punts forts de la pel·lícula és la seva banda sonora, composta per Marc Mancina, amb cançons amb ritmes capaços de transportar-nos als vells paisatges de Nova Zelanda. En aquesta ocasió, els arranjaments per a banda són de Jay Buku. Thank you.
Santa Cecília i ho fem a continuació amb la pel·lícula Coco, estrenada l'any 2017. Coco és una pel·lícula d'animació que celebra la tradició i cultura mexicanes i que serveix de bonic homenatge a la música del país. Tracta sobre Miguel, un jove amb el somni de convertir-se en llegenda de la música que s'endinsa sense voler en el món dels morts a la recerca del seu rebesavi. Un músic mort per a tornar amb la seva família entre els vius i convèncer-la que lleve la prohibició de no tocar música. D'estètica molt cuidada, plena de llums i amb una recreació del món dels morts fantàstica, la trama de la pel·lícula va desenvolupant-se i gira entorn de la música com a principal argument. La banda sonora, composta per Coco, va generar un gran nombre de seguidors en el seu moment, especialment per la cançó Recuérdame, guanyadora de l'Oscar a la millor cançó original. Michael Giacchino va ser el responsable de compondre la banda sonora de Coco, però per a la seva creació van contribuir més de 50 músics de gran varietat de gèneres musicals com el mariachi, el jarocho, la marimba o el bolero i els arranjaments per a banda d'Eduardo Moreno. Thank you.
S'adona que el príncep és en realitat Aladín i que el xic està usant el poder del geni, per la qual cosa intentarà llevar-li l'artefacte màgic i així usar-lo per als seus fills malvats. Amb música d'Alan Menken i arranjaments per a banda de música de Paul Jennings, escoltem un dels temes clàssics de Disney, com és el cas d'Aladín, amb el que la nostra banda conclourà la seva actuació d'avui. Thank you.
honor a Santa Cecília, esperem que hagi sigut del gust de tots els presents, els que agraïm la seva presència aquesta tarda així, i només ens queda dir visca Santa Cecília. Я бы не